Hola, em dic Nerea, tinc 22 anys i actualment estic estudiant el cicle formatiu d'elaboració de productes farmacèutics, biotecnològics i afins. Quan vaig finalitzar l'ESO vaig fer un any de batxillerat, però aquest no em donava l'oportunitat de treballar. Llavors vaig accedir al cicle formatiu d'atenció a persones en situació de dependència, que em va permetre treballar i desenvolupar-me en el món laboral. Després vaig fer un cicle d'auxiliar d'infermeria que em va permetre l'entrada al grau superior en el que estic ara. I aquest canvi que vaig fer va ser per millorar les condicions laborals. Aquest és un sector que té molt bones condicions laborals i és un treball molt bonic de fer. En aquest cicle el que aprenem és la fabricació i elaboració d'un producte farmacèutic o cosmètic, en aquest cas, des de veure si la matèria prima està en condicions estables per fabricar un medicament, fabricar aquest medicament i després acondicionar-lo per la sortida al mercat. En aquest cicle tenim dues parts molt importants, que és la teoria i la pràctica. La teoria també és important perquè s'ensenyen com fer aquest medicament i les operacions bàsiques que podem fer a la indústria farmacèutica, i també tenim la part pràctica, més important encara, que aprenem a fabricar, a fer els controls de qualitat al laboratori i a part el correcte comportament al laboratori i utilitzant els EPIs corresponents. Des del primer moment que vaig començar aquest cicle vaig tenir l'oportunitat de treballar d'això i actualment treballo fabricant injectables. És un treball que m'encanta i que em dona la possibilitat de seguir estudiant, que en aquest cas el que m'agradaria fer és infermeria. Si vols fer aquest cicle et recomano que ho facis perquè és un cicle molt bonic en el que aprens molt i que et dona molt bona possibilitat de treball. La sortida principalment té en indústria farmacèutica, cosmètica i a laboratoris fent controls de qualitat. També es pot treballar en hospitals fent els medicaments citostàtics per exemple, malalts de càncer.